Hernáiz patrocina este informatiu. Reactivació de les obres en l'Institut Ausias Mar de Gandia, però es continua negociant. Roba, menjar, joguets i fins a joies en Fira Mercat Mascotes en Gandia. Pues lo que ha passat és que el Ausias Mar fem una segona licitació, fa la baixa, es comences a fer i el dones compte que no pots assumir aquest pressupost en tota l'envergadura de projecte que n'hi ha. Tots són diners, tot és un tema econòmic. Ja ho han sentit. Era la regidora d'Educació de Gandia, Carmen Fuster. És tot una qüestió de diners. Ens hem centrat avui en el programa L'anàlisi en la reactivació de les obres de l'Institut Ausias Mar de Gandia. Unes obres incloses en el pla edificant que, conforme ha denunciat des del Partit Popular, han estat paralitzades des del mes de juny. No obstant això, lluny d'haver aconseguit ja un acord amb la constructora, que es va fer càrrec dels treballs de remodelació i ampliació, reconeixen des del govern local que avui en dia encara s'està negociant i que serà imprescindible que esta mercantil assumisca la realització del projecte encara que perda diners. Recordem que l'empresa encarregada de les obres en l'Ausias Mar es va fer amb la contrata per 7,2 milions d'euros, en una segona licitació, perquè ja va haver problemes amb la primera adjudicatària. Ara, els costos se li han disparat, però assegura el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, que no es pot realitzar un modificat de l'obra a l'alça i resoldre sense més la qüestió. I és que donar més diners a l'actual constructora suposaria un greuge comparatiu respecte a la resta d'empreses que optaven al concurs públic per a fer-se càrrec de l'Ausias Mar i que aleshores no van arriscar tanta la baixa en el preu, de manera que ara podrien reclamar via judicial este tracte preferent per part del consistori gandià. Anar a la baixa té aquests riscos i, evidentment, pues, cada empresa té les seues estratègies per a quedar-se les adjudicacions. Evidentment, això ha dificultat, no?, eixes baixes per la conjuntura econòmica. Per això els modificats són, és una cosa molt seriosa que no es poden fer a la lleugera i, si no, fan molts mesos que s'hagués arribat a l'acord. I, per tant, evidentment, la direcció facultativa hi és garant i els tècnics d'urbanisme és garant que això no passarà. S'està negociant molt, molt seriosament i, per tant, no hi haurà aquesta tercera licitació. Sobre aquest assumpte de l'Ausias Mar, en el context més general del pla edificant, s'ha referit el regidor del PP, Toni Abad, delegat d'esta formació política en la Comissió d'Urbanisme de l'Ajuntament de Gandia. Abad ha assegurat que en aquest assumpte de l'Ausias Mar ha faltat informació i transparència. El Partit Popular sempre estarà al costat de que vinguin inversions a la nostra ciutat. Òbviament, un dels pilars fonamentals d'aquesta societat és l'educació i, conforme ha dit la regidora d'Educació i la Sanitat, òbviament, això estem d'acord i és així. I nosaltres, òbviament, no ens podem oposar. Que torni a remarcar el que és veritat, que benvingut siga tot tipus d'inversió a la nostra ciutat quan es tracta d'educació i tal, però sí que és veritat que hem tirat a faltar un poquet. Si no volen que ho diga omissió de transparència, doncs informació. Per cert, la delegada d'Educació de Gandia també s'ha referit a la tercera licitació que s'ha preparat per al Col·legi Joan Martorell de Gandia, després que les dues anteriors quedassin desertes per falta d'interès de les empreses a fer-se càrrec d'aquestes obres. Ara, l'Ajuntament de Gandia ha millorat l'oferta, a més d'ampliar les actuacions en aquest centre educatiu. Parlem d'una partida que ha passat dels 470.000 euros als més de 1.100.000 euros. Roba, menjar, joguets, fotografia especialitzada i fins i tot joies és tot el que poden trobar aquest cap de setmana per als animals en Fira Mercat Mascotes. Propostes que van des de la indumentària fins a exhibicions canines o demostracions de perruqueria. Una fira que repeteix per tercera vegada donant l'èxit i el gran acolliment que han tingut en edicions anteriors. Per descomptat, es tracta d'una cita en Fira Mercat Gandia a la qual els amos poden acudir amb les seues mascotes. La inauguració de Fira Mascotes serà divendres a les 17 hores i estarà obert fins el diumenge al migdia. Els visitants podran conèixer una gran varietat d'expositors, productes o serveis i conèixer també algunes associacions o centres d'acolliment. Una Fira Mascotes que obri aquesta quarta edició de Fira Mercat Gandia, que es prolongarà fins a final d'any. Durant este mes i mig, el recinte de la plaça Prado acollirà les fires de cerimònia, borgiana, Fira del Regal i el Mercat de l'Art. Moltes d'aquestes temàtiques coincidiran amb celebracions destacades d'aquestes dates, com és el Nadal. A
Ahir s'anunciava un dels Premis Literaris Ciutat de Gandia d'enguany que seran entregats el diumenge en una gala que podran seguir en directe en Telesafor. En concret, coneixem ja el guanyador del 6è Premi Roig de Corella a la trajectòria literària que ha recaigut en escriptor i periodista de Sedaví, Ferran Torrent. No és habitual que coneguem algun dels guanyadors dels Premis Literaris Ciutat de Gandia amb anterioritat a la gala, però aquesta vegada s'ha fet una sessió perquè, com comentava l'Idubina Gil, edil responsable de l'IMAP, volen que estigui acompanyat dels seus familiars i lectors. Esta vegada hem decidit anunciar doncs, el guanyador en antelació, de manera pues, que el dia, en este cas, del lliurament del premi, sabia que és el dia de la gala literària nostra, pues, que puga estar acompanyat de totes aquelles persones, amics i lectors, que vulguin estar per a felicitar-lo i sobretot per a poder compartir en ell pues, un premi tan merescut. Ferran Torrent compta amb prop de 30 obres publicades, destaca especialment per ser precursor de la novel·la negra i la sèrie del detectiu Toni Butxana i d'Héctor Barrera. També ha escrit assaig i articles periodístics, llibres de viatges i guions cinematogràfics. Però, com comentava el director de l'IMAP, Toni Ordinyana, destaca especialment per popularitzar la novel·la negra en valencià. I sobretot s'ha caracteritzat per dues qüestions. Un estil molt àgil i molt punyent i pròxim a la societat sense deixar de banda la normativa. I després ha protagonitzat el fet de popularitzar la novel·la negra en la nostra llengua, que ha sigut un fenomen que, com es diu, a toro pasado, és molt fàcil de dir, però en els anys 80 i en els anys 90 no era gens fàcil ni gens comú. La gala dels Premis Ciutat de Gandia tindrà lloc el diumenge a les 19 hores al Teatre Serrano i podran seguir-la en directe des de Telesafor. S'entregarà, a més d'aquest premi a la trajectòria, el 60 Premi Ausiàs Mar de Poesia i el 44 Premi Joan Martorell de Narrativa. Aquesta gala, que tancarà els actes de la tardor literària, comptarà amb la participació de Carles Deinia, la S.A. Ford Dixieland Band, Motiva Dansatessa o l'Escola Teatre Serrano de Gandia. El col·lectiu Obertament ens fa arribar la seva agenda del 2023 i Despertart és el lema elegit, ja que el contingut ens mostra algunes de les creacions artístiques que els membres del col·lectiu elaboren en els seus tallers. Poesia, textos i dibuixos omplin les pàgines de l'agenda de 2023 que es porta un any més el col·lectiu Obertament. En ella apareixen moltes casetes i és que volen que eixe siga el símbol central d'esta agenda en referència al lloc on l'entitat treballa, en Casa de la Natura, en el Parc Ausiàs Marc de Gandia. Un espai de llibertat en el qual mitjançant l'art donen via lliure a la seva creativitat, entenent sempre l'art com a un recurs perfecte per a la seva recuperació mental. Cuando nos ponemos todos juntos a trabajar sobre qué mensaje queremos transmitir con la agenda de cada año, pues a mí se me ocurrió un poco que podíamos dar a conocer lo que se hace dentro de la Casa Natura en el colectivo Bertamén, que es trabajar con el arte y la creatividad para nuestra recuperación y nuestro beneficio en lo que respecta a la salud mental, que últimamente tiene mucho bombo. Por eso vino lo de despertar, que nos ayuda a, digamos, despertar las cualidades, los potenciales, que artísticamente todos tenemos dentro, porque todos desde pequeños queremos dibujar, pintar, cosas así. Entonces, a lo mejor de adultos lo dejamos, pero se queda dormido y lo podemos volver a despertar y tiene un gran beneficio para nuestra salud mental. Podem adquirir l'agenda en Ambra Llibres, Llibreria Gavina i també contactant amb el col·lectiu Obertament a través de les xarxes socials i la seva pàgina web. Uns 30 expositors ompliran l'espai Baladre de la platja de Gandia este pròxim diumenge amb l'edició número 8 de la fira Te Casamos. Una cita amb tot allò relacionat amb la preparació i celebració d'una boda o una cerimònia especial. I torna a celebrar-se en l'espai Baladre, escenari de les últimes edicions d'una fira que atrau a un nombrós públic que aprofita per tancar-ho tot i disfrutar de la seva cerimònia. I és que moltes parelles aprofiten esta fira perquè en un mateix espai poden trobar tot el que necessiten, una comoditat, ja que tot està en un mateix espai, a més, amb una atenció personalitzada i amb la possibilitat de poder comparar entre les diferents ofertes i sempre
amb importants ofertes també, des del traje per a ell o el vestit per a ella, els detallers per a regalar als convidats, la música que sonarà en la boda i el convit, el viatge, les fotos o vídeos, entre altres sectors professionals implicats en aquest tipus de cerimònies. Diumenge, Fira Te Casamos en Espai Baladre de la platja de Gandia. La mitja marató i 10K Ciutat de Gandia van sumar este cap de setmana i entre les dues proves prop de 3.000 persones, 3.000 corredors i corredores que van arribar a Gandia per a disputar esta 27a edició de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Una edició marcada, entre altres coses, pel canvi de recorregut tant de la 10K com de la mitja marató, amb l'eixida i meta des de la platja de Gandia, oblidant ja el poliesportiu i l'avinguda dels esports d'altres edicions, i posant la platja com centre neuràlgic del dia de l'esport, del dia de la mitja marató i 10K. 2.901 persones per a recórrer, per una banda, els 21.097,5 metres de la mitja marató o els 10.000 metres de la 10K, on van destacar en la prova reina, en categoria masculina, Jorge Bardisa, del Càrnica Serrano, amb un temps d'una hora, 10 minuts i 9 segons. En segona posició, Manuel Pérez, del Club Marató Aranjuez, amb 1 hora, 10 minuts i 26 segons. I en tercera posició, Salva Fluixa, com a independent, fent 1 hora, 10 minuts i 50 segons. Ja en categoria femenina, la campiona va ser Maria Isabel Ferrer, del Club Atletisme Llebeig, utilitzant 1 hora, 20 minuts i 38 segons per a completar la prova de mitja marató. En segona posició, Cristina Rosselló, del Publidom, amb 1 hora, 25.04. I finalment, en tercera posició, Marta Carbó, del Club Atletisme Montaverner, amb 1 hora, 25 minuts i 50 segons. Ja la prova de 10K la guanyaven en categoria masculina Vicent de Besa primer, Santi Brunet segon i tercer Luis Miguel Montosa, i en categoria femenina Igen Guyen en primera posició, Lorena Rodríguez en segona i Jennifer Pérez com a tercera classificada. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.